estimades famílies de primària, us hem preparat amb molta il·lusió aquesta festa de Nadal, que serà especial. Les vostres filles han preparat nadales, poemes, en anglès, en castellà, en català. Esperem que les gaudiu moltíssim. Us volem desitjar que passeu unes bones festes, que seran especials, sens dubte. Volem que la Sagrada Família, Sant Josep, la Mare de Déu, el Nen Jesús, entrin a formar part del grup bombolla de cada una de les nostres famílies i que quan acabin les festes, amb ells no haguem de guardar la distància social. Molt bon Nadal!